¿Qué pasa, tío? Mira lo que me he encontrado. La fiesta del agua, unos panfletos. Una vez estuve en la fiesta de la espuma. Esta es la fiesta del agua y es en Zaragoza. Bueno, ¿y qué? Si en Zaragoza habrá... Pero hay gente que va de todo el mundo, de todas las nacionalidades. Brasileñas, ¿Brasileñas? colombianas. Esto no es lo que tú te imaginas, ¿eh? ¿No? La fiesta del agua es diferente, ¿eh? ¿No? Je t'aime, oui je t'aime. Moi non plus. Oh mon amour. Comme la vague. Pero de verdad. L'aigua és fonamental per a la vida. Totes les persones tenen dret a tenir aigua suficient i de qualitat. Per això l'objectiu de l'Expo 2008 és un desenvolupament humà conscient de la crisi de l'aigua en el planeta. Expo Saragossa tindrà més de 100 participants entre països, organitzacions internacionals i ONGs. Serà també una trobada de cultures, on es compartiran tradicions, festes i coneixements a través de més de 3.400 actuacions, tant diurnes com nocturnes. Si voleu anar a l'Expo i teniu entre 16 i 35 anys, heu de saber que aquesta setmana s'obre la inscripció per una sortida que organitza l'Ajuntament de Gavà pel dia 19 de juliol. El preu és de 55 euros per persona i inclou el transport en autocar d'anada i tornada, entrada al recinte i a totes les activitats que s'hi realitzen, una visita a l'exposició al Mundo de Hielo de Reinhold Messner i l'ús del telecabina Expoal 08, un modern sistema de comunicació entre recintes que passa per sobre del riu Ebre. Si us voleu inscriure podeu passar pel punt d'informació de la Casa Gran fins al dia 12 de juny. Podreu seguir informats consultant la nostra pàgina web portaljove.gavasutat.cat. Fins la setmana vinent.